A la nit celebra les festes de Santa Margalida, com és tradició, es torn dels cavallets i la dama, que surten a ballar i a fer un cercavila. Mira, parteixen d'aquí, van ja per l'Ajuntament, després aniran per el carrer de Raval, per el carrer Major, pujant ja per la plaça Pats, etc. Depèn dels temps, perquè després és més tard tant de ser completes, i ho fan més curt o més llarg, i cada llarg que s'aturen fan un parell de balls. Els rolets, les tres potadetes, etc. Estàs nerviosa? Un poc. Però te deu agradar, la dama, no? Sí, molt. Jo de petita m'agradaven molt els cavallots i... ara... avui toca disfrutar. Sí, ja des de darrer any. En el recorregut els acompanyaran els dimonis. Bueno, sortirem aquí de fora i més que fer el ball els cavallots, nosaltres anirem guardant un poc la gent i això. Donar una mica de forca a la gent. Sí. Sí. Quatre branques li dona. I també els capgrossos. Nosaltres acompanyem els cavallers anant darrere i quan ballen fem un cercle per fer puesto i perquè tinguin lloc per poder ballar. Quan t'escolten els cavallers? Sí, més o menys. Sí, molt guapo. Fan bé. Fan molt bé. Un orgull molt gran. Molt. Estic molt content. Poques coses tenim a fer de nit, però això manca, m'ho donen de satisfacció. Va pujar bous. Un dia com avui, amb aquesta calor que fa, que la gent sol ser per Port de Colom, mireu la gent que ha vingut aquí a veure els cavallets. I és una cosa que ara darrerament, però és que és un poc de bull, i que a la gent li agrada molt venir a veure l'os, escoltar la música que feim, i els al·lots ballar aquest ball, que la veritat és que ho fan molt bé. Molt bé, tot això no s'hauria de perdre, perquè és de tota la vida, i està bé, està molt bé, m'agrada molt sempre venir. Què t'agraden els cavallets? Sí, molt. I els dimonis que t'assusten o no? No, la bona. I és gran. Sí. Mai havia vist els cavallets per Santa Margalida, sempre havia per Sant Agustí, i avui hem aprofitat, estàvem a Porto Colom, hem pegat un bot per veure un poc l'ambient. És algo guapo que no s'ha de perdre i els nins ho han de conèixer. Bé, això és una cosa que aquí se fa més de 300 anys que se fa, i molt bé de l'herència dels frares agustins, com van endur el convent a Falanit. En els segles XV, XVI i XVII, les comunitats de frares eren molt poblades, tenien molta de gent jove i els havien de fer qualque cosa, també se devien poder divertir, a part de resar i fer feina per poder menjar. Orígens ben curiosos per una festa ben arrelada a Falanit. La dama i els cavallets continuen el camí pel poble, en honor a les festes de Santa Margalida. Thank you.